Si tot això només ha fet que començar, per començar pensem fins on arribarà. En el millor dels casos la teva economia s'enfonsarà i en el pitjor un familiar teu morirà. Crua és la veritat quan sents que et baixa per la tràquea una tea a la platea amb la bajita a platear. Aïllat en soledat al meu camp de concentració, estic salvant el món a casa, obligat per precaució. Que no hi ha cap problema, saps que jo faré bondat, seguint les instruccions del ministre a la balestra. Em sento vigilat, ni tan sols truquen al mercat, controls a la cantonada i policies de finestra. Renta't bé les mans, qui paga el meu lloguer, dies llargs sense descans. No queda paper, ja no sóc el d'abans, però encara et soc sincer, no ens alimenten molles, volem el pa sencer. Envoltat de gent de la que no et falla i no calla. Quan tot això acabi és quan comença la batalla. Una cosa està clara, només mira com estem, preparat pel que vindrà, perquè avui no morirem. Magistral, jugada inicial, un comiat formal de forma temporal, no un ritual habitual, profe digital i classe virtual. És puntual, no és ideal, però tant se vaig que això és real, no és gens normal, és demencial que a l'hospital fan material. No sé si ho veieu, però la penya està cremada. A veure com gestioneu aquí una altra retallada. Ens voleu fer creure que potser la terra és plana. Intenteu convèncer qui s'està morint de gana. Mentre el món es mou, la gent diu prou, no us ve de nou, hi ha un enrenou de mitges tou. És caure al pou, quedar-se sense sous. Sabeu que no tothom té un preu i al final cremareu, el sembla veu. No canvieu de canal, que aviat comença el show. Renta't bé les mans, qui paga el meu lloguer, dies llargs sense descans. No queda paper, ja no sóc el d'abans, però encara et soc sincer, no ens alimenten molles, volem el pa sencer. Envoltat de gent de la que no et falla i no calla. Quan tot això acabi és quan comença la batalla. Una cosa està clara, només mira com estem, preparat pel que vindrà, perquè avui no morirem. No! Envoltat de gent de la que no et falla i no calla. Quan tot això acabi és quan comença la batalla. Una cosa està clara, només mira com estem, preparat pel que vindrà, perquè avui no morirem.